Bon dia. El que anem a presentar avui és un acte que crec que pot ser molt entranyable. Sabeu que fa ara 501 any, és quasi un any més, com una condemna, per tal, el que fem és una cloenda dels 500 anys d'aniversari de l'inici de la Reforma Evangèlica. La Reforma Evangèlica té, diguem-ne, un dia commemoratiu que en molts països de tradició evangèlica protestant és fins i tot festiu. Al nostre país, crec recordar, la Ferede va demanar que de manera exclusiva per als 500 anys, és a dir, l'any passat, fora festiu a Espanya per tota la tradició, tota la història que l'Església Evangèlica té a les nostres terres, sobretot una tradició de ser cremats en diverses fogueres. Vull dir, era una església bàsicament perseguida també al nostre poble. Hi ha diversos personatges que ja hem comentat alguna vegada i que tornarem a comentar aquest diumenge 4 de novembre a les 11 i que eren fins i tot de la nostra ciutat i que per tant eren evangèlics. Per què la regidoria de tradicions participa en aquest cas amb la commemoració del naixement de la Reforma? Per diverses raons. La primera és que parlem molt, la Constitució parla de diversitat religiosa, parla també de diversitat de llengües, parla de diversitat de banderes, però a l'hora de la veritat només parla d'una llengua, només parla o només esmenta una religió i només es parla d'una bandera. Entra en una contradicció del text flagrant en si mateix. Per tant, si ens creiem que la diversitat és real, és veritable, l'hem de practicar. Quina manera millor de practicar-la que oferint la possibilitat, en aquest cas col·laborant la regidoria de tradicions amb les esglésies evangèliques de la ciutat, oferint-los la nostra plaça pública, la nostra plaça major, perquè s'expressen en el seu sentit espiritual, religiós, igual que ho fan altres religions habitualment a la nostra ciutat. Això és la diversitat religiosa i així és com es tradueix, practicant-la, no imaginant-la. He de dir que, en concret, l'església que representa així al meu costat el pastor Francisco Hilario és una església que porta molts anys en aquest poble. El problema és que, clar, és molt minoritària respecte a la població, però això no implica que no existisca. Ja en els anys 60, el pastor em corregirà després si m'equivoque, hi havia uns ciutadans, sobretot de Santiago l'Espada, que havien viscut la seva fe ja en els anys 30, els anys 30-40, amagats en cortijos per Santiago l'Espada. Aquests són els primers fundadors de l'Església Evangèlica del segle XX, que, com he dit, l'Església Evangèlica ja té arrels tradicionals a Vila-real en el segle XVI, que coneguem nosaltres. D'altra banda, està així amb mi el pastor Alejandro Bustamante, i representa l'Església de Filadèlfia. L'Església de Filadèlfia és l'altra denominació, l'altre corrent evangèlic tradicional del nostre poble que congrega una quantitat de germans, de població gitana, però també no gitana. Per tant, des del punt de vista de la diversitat, entenem que això és important, que és important practicar-la, i vaig a dir una paraula molt adient per al que estem tractant avui, és important practicar-la i no només predicar-la. És important practicar la diversitat i no només predicar la diversitat, com sovint fa la Constitució. Als evangèlics se'ls va negar tindre aquest dia commemoratiu. Això ho reivindico jo, que soc polític. Els meus companys són líders espirituals, potser en temes polítics no volen ficar-se tant, però així dice el pastor Francisco i ell us adreçarà també les paraules. Sí, bé, el primer que és una església evangèlica, perquè cada vegada és més fàcil trobar les esglésies evangèliques per als carrers de la nostra ciutat i això no ens porta a tindre un desconeixement de la realitat, de com som. El primer, el nom. Alguns diuen església evangèlica, església evangelista, església protestant, inclús alguns ens diuen la secta evangelista. Però el nom correcte és església evangèlica o església protestant. El nom de protestant, en el seu principi, se'n va donar com un terme pejoratiu que feia referència als prínceps
i als ciutadans que van expressar el seu rebuig contra l'edicte de Worms, no? Que prohibia l'ensenyament de les doctrines luteranes en aquelles ciutats on encara no es coneixien, però que es permetia als retors catòlics romans la llibertat total per a rebatre i perseguir-les en totes les ciutats d'Alemanya. D'altra banda, el terme evangeli fa referència tant a l'èmfasis que es fa de compartir la bona nova, que és el que vol dir, és la traducció d'evangeli, i la bona nova de salvació com l'autoritat que la Bíblia té en la vida dels creients. En quant a l'expressió secta, encara que l'origen de la paraula ve del llatí secta i del participi secutus i el verbe seci, la idea és d'un grup de persones que segueixen a un sol líder i en la pràctica un corrent religiós o d'ideologia diferent de la tradicional. En l'actualitat té una connotació negativa de grup destructiu, però de cap manera es pot aplicar a una església verdadera, a l'església evangèlica que busca la restauració de la relació personal i directa entre el ser humà i Déu. Per tant, l'església evangèlica o protestant és una església cristiana en què es creu i ensenya el missatge de l'evangèlic. No només se predica, sinó que també es viu. Dona un missatge de perdó, de pau, de restauració, de llibertat, de justícia. Un missatge que ens mostra el camí cap a una vida plena en la part emocional i la part espiritual, en comunió amb Déu i que es viu de forma activa enmig de la nostra societat, transmetent aquest missatge de pau a totes les persones. Així que, si vols escoltar-nos, t'invitem a que ens visites els diumenges a les 11 del matí, així al carrer Avedor Franco, número 25, i també al carrer San Vicente de Paul, número 52. Per la vesprada, no? Per la tarda, sí, a les 7:30. I així és el que nosaltres, això és el que és l'església evangèlica. Per què commemorem el 500 aniversari? Bueno, abans de Martí Luter n'hi havia ja moviments reformadors. Ara va ser Martí Luter el que va aconseguir un desenvolupament més ple. El cas de Luter es tractava d'un intent de corregir tot el que, sense cap dubte, estava fora de la doctrina bíblica, com era la venda d'indulgències, entre altres moltes coses. I és que, per mitjà de l'estudi profund de la Bíblia, i especialment l'Epístola dels Romans, va comprendre que l'Església havia perdut alguns principis bàsics del cristianisme, com ara el principi de la salvació, només com a resultat de la fe en Crist, el perdó només com a resultat de la confessió a Déu dels pecats. Per tant, el perdó venia com a resultat d'una actitud i acció personal i no com a resultat d'una intervenció per part de tercers. El que en un principi va ser un intent de corregir greus errors en el fonament de la doctrina de l'Església d'aquell temps, de fet va arribar a reclamar la celebració d'un concili i tot, doncs va acabar en una divisió, en un cisma, que se li va intentar obligar a Martí Luter a retractar-se del que havia dit. Davant de la seva negativa, es va produir la seva excomunió per part del papa Lleó X i es va donar començament a la creació de la rama protestant del cristianisme. Un dels majors èxits de la reforma en l'àmbit religiós va ser la traducció de la Bíblia als idiomes vernacles de cada regió, en una època que només es tenia en llatí o en grec. D'ací la ignorància de les classes mitjans i baixes perquè no sabien llegir-les. Per això inclús avui els nostres majors diuen anem a escoltar la missa, perquè no tenien l'opció de llegir la Bíblia, llevat que pogués permetre l'ensenyança de llatí i grec, opció que només estava a l'abast de l'aristocràcia d'aquell temps, i d'ací la gran facilitat de manipulació que va aconseguir l'Església Catòlica en aquella època, en un afany recaptatori per acabar les obres del que avui és la catedral de Sant Pere. Així que gràcies a la Reforma tenim la primera Bíblia en castellà traduïda per Casiodoro Reina a l'any 1569 i revisada per Cipriano Valera a l'any 1602. Aquesta traducció és la més important no sols per a l'Església Evangèlica, sinó que és una joia de la literatura castellana, de la literatura espanyola, coneguda com la Bíblia de l'Os, la Bíblia de l'Oso. I
no sols va tindre una influència religiosa, sinó en l'àmbit social, en l'àmbit econòmic, en l'àmbit polític d'aquella època, va tindre una gran influència en una mentalitat diferent que va començar a prendre força, tornant els valors a les classes baixes i mitges, lluitant per la igualtat entre la dona i l'home en totes les esferes. Va ser un avanç evident d'aquí la gran diferència a Europa entre els països protestants i els catòlics. I llàstima que així a Espanya el rei Felipe II va fer tot el que pogué i més per a deixar-nos fora d'aquest avanç i d'aquesta prosperitat dels països que van abraçar la reforma. Així que, més o menys, això és el que destacaríem de lo que és una església evangèlica i el per què commemorem este 500 aniversari, més que res la cloenda d'aquest 500 aniversari. Com ja ha dit Santi, nosaltres tenim uns arrels més enllà dels anys 60, inclús quan al segle XVI ja en l'arxiu històric d'ací de la nostra ciutat tenim les notícies de que ja teníem ací la influència de Martí Luter en alguns veïns que estan ací entre nosaltres. També destaquem això, la Constitució que parla de la llibertat religiosa, de la confessionalitat, però que només es nomena una religió. I tenim llibertat religiosa, entre cometes, però no tenim la igualtat de drets. Uns tenen més drets que els altres i això no és just. I per això la nostra reivindicació pública té sentit perquè volem despertar les consciències de la nostra ciutat. I així que convidem a tots i totes els villarrealencs que vulguin participar en aquest acte obert el 4 de novembre a les 11 del matí, així a la plaça de l'Ajuntament, a la plaça Major, on estarem explicant, tindre un culte normal, com se fa habitualment en les esglésies, i que després tindrem un acte recorrent els carrers de la ciutat i arribant fins a la plaça del rei Jaume I, on llegirem un escrit, llegirem un manifest per a reivindicar tot el que farem este 4 de novembre així a la plaça Major de Vila-real. Jo crec que més o menys ha dit tot el que es podia dir. Muchas gracias. Así que gracias. Alejandro. Muy buenas, mi nombre es Alejandro, como han dicho los compañeros, y el motivo de estar aquí es un privilegio el poder estar y el poder explicar qué es una iglesia. Una iglesia, como el nombre indica, en griego es eclesia, que significa congregación, ¿de acuerdo? Congregación es un grupo de gente que se reúne para algo y con una misión. En este caso, la iglesia de Filadelfia es el nombre de la congregación a la que pertenezco yo, pero que no implica eso a que no tengamos comunión con las demás iglesias, con las iglesias evangélicas. Entonces, hablaros un poco de lo que es la iglesia evangélica y de dónde procede su nombre. Su nombre procede del libro del Apocalipsis, en el cual se tomó ese nombre con el deseo de poner en práctica el significado de la palabra griega que quiere decir amor fraternal, ¿de acuerdo? Creo que en la Iglesia debe de existir lo más importante, que es el amor de Dios hacia los demás. ¿Cómo se instituyó esta Iglesia o cómo comenzó? Pues comenzó hablando de mi raza, de la raza gitana. Hubo un hombre que se fue por motivos de trabajo y en cuestión y se fue a Francia a trabajar vendimiando, tal, y hubo un hombre llamado Clement Lecosset, que era cristiano, ya conocía al Señor hace muchos años, y empezó a hablar a este hombre.
Esto fue sobre el año 63, 64, y el año 65, de 1965, vino para España para traer el Evangelio al pueblo gitano. De alguna manera, no solamente para el pueblo gitano, porque Dios no es un Dios de gitanos, ni es un Dios de payos, ni es un Dios de negros, es un Dios en general para todo aquel que lo necesita. Dios es Dios por excelencia, y Él a todo el que se arrepiente y se acerca a Él le recibe con los brazos abiertos, ya sea de una raza o de un color, lo que sea. Lo que Dios quiere es corazones arrepentidos que vengan delante de Él, y Él perdona los pecados de todo aquel que se arrepiente, y Dios, pues ya sabéis que nos esperan una vida eterna con Cristo Jesús para todos los que han aceptado a Jesucristo en su corazón. Como os estaba hablando de la Iglesia Evangélica de Filadelfia, la Iglesia Evangélica de Filadelfia procede del libro del Apocalipsis, este libro tan nombrado como el libro de las revelaciones, el libro de los eventos futuros. El Señor habla a 7 iglesias, como son Pérgamo, como son Esmirna, como son Filadelfia. Entre ellas, entre estas 7 tenemos Filadelfia. Filadelfia nos habla del amor, en el cual nosotros queremos que se nos conozca por el amor de Dios en nosotros. Tenemos que manifestar que Cristo vive en nuestras vidas, y nosotros manifestar el amor de Dios para que la gente, a través de lo que predicamos y de nuestro comportamiento cristiano, puedan venir a los pies del Señor. No sé qué deciros en esta mañana, en este día, simplemente que todo aquel que tiene necesidad de Dios tiene que ponerse delante de Él. Él está presto para escuchar a todo aquel que está necesitado. Él te va a hablar, porque tenemos un Dios que habla, un Dios que escucha, un Dios que sana, un Dios que restaura, y lo más importante, un Dios que salva. Nosotros, ya aprovecho esta mañana, ¿vale?, para compartir este mensaje de salvación, porque nosotros no predicamos una religión que como decía antes Santi, una religión que solamente la predicamos, sino que la practicamos. ¿De acuerdo? Anunciaros que Cristo es el camino, la verdad y la vida, y que nadie viene al Padre si no es por medio de Jesucristo. Así que todo aquel que tenga necesidad, que se acerque a Él, que Él escuchará tu oración. Nosotros en nuestros cultos empezamos cantando himnos espirituales. Nosotros, conforme somos nosotros, ya sabéis que el flamenco nos gusta mucho, y el flamenco es una de las formas en las que nosotros nos expresamos. En nuestra música flamenca, ¿vale?, metemos todas letras. Las letras que metemos en nuestras canciones, todas hablan dirigidas a nuestro Dios, hablan dirigidas a la restauración, de que Dios sana, de que Dios salva. Estas son nuestras canciones. ¿Y qué hacemos más? Pues nos reunimos para orar. Orar es hablar con Dios. También nos reunimos para... tenemos reuniones con los jóvenes, tenemos reuniones con mujeres, tenemos reuniones con hombres, con niños. Entonces, aparte de esto, pues también tenemos una obra social con la cual colaboramos con la gente que tiene necesidad. Hay mucha gente que viene necesitada, con problemas de drogas, con problemas de alcohol, y nosotros pues estamos para ayudarles. Así que
Nuestro centro, nuestra iglesia, se encuentra en la calle San Vicente de Paul número 52. Tenemos cultos lunes, miércoles, jueves, viernes y domingo a las 7:30 de la tarde. Estáis todos invitados, todos los que queráis venir, en la cual os vamos a recibir con los brazos abiertos, ¿de acuerdo? Y nos alegraremos de todo aquel que venga, ¿de acuerdo? Por mi parte, nada más que decir. Muchas gracias por esta oportunidad. Gràcies, Alejandro. Simplement per concloure, ja veiem que la diversitat que demanen i que reivindiquen els evangèlics la practiquen a casa seua, no? Perquè ho acabem de veure així. Recordar també que tenim així davant a dos homes espirituals i, per tant, són pastors. No? Recordar també que hi ha altres religions al poble, com podrien ser l'islam, i que a poc anirem tenint en compte tota aquesta diversitat que existeix i que s'ha de tindre en compte. El pastor ha esmentat la Bíblia de l'Oso, ha dit que és una joia literària, ho és, però va anar amagada fins el franquisme, estava prohibida, i l'única manera de poder distribuir-la de manera que ningú te fera res, ni te tancara a la presó ni coses així, era esta imatge. Una Bíblia que tenia esta imatge, un os menjant de la mel, no? Crec que ve d'un salt, segons m'ha dit abans el pastor, que parla de la mel és la paraula de Déu, i ells l'amagaven posant un os ahí, per tant, fins al franquisme hi ha fins i tot pastors que van ser afusellats i coses així. Fins fa 4 dies l'Església Evangèlica ha estat l'objecte de les persecucions. És tan destacable això que l'última de les víctimes de la Inquisició és un evangèlic valencià, Gaietà Ripoll. I ho hem de recordar i així ho vull recordar. Per tant, per cert, una última cosa, aquesta traducció al caló, a la llengua gitana, la va fer Jorgito a l'inglès, un traductor, i en veu Majaro Lucas, que en llengua gitana vol dir l'Evangelio segons Sant Lucas, i aquesta traducció, que és del segle XVI, del llibre de Job, es va fer a un poble així a prop, Llucena, al valencià és la traducció més antiga, conservada íntegrament, que tenim de la Bíblia, i la va fer un evangèlic també. Per això, torno a dir, la tradició del poble valencià i del poble de Vila-real està també en l'Església Evangèlica, o l'Església Evangèlica està també en la nostra tradició, i és per això que participem des de la Regidoria de Tradicions, i és per això que us convidem a tots a participar i a fer real aquesta diversitat en la que estic segur que, encara que la Constitució, quan parla de diversitat, només nomena una cosa, està més o menys en l'esperit i, per tant, la reivindicarem i no només la predicarem, sinó que la practicarem. Moltes gràcies.